De la història que es conserva a la Biblioteca Municipal a la conversa a peu de carrer. El púntic Aula Pasqual Uller de la Palma de Cervelló, al Baix Llobregat, ens ofereix tot un ventall de propostes amb les TIC com a protagonistes. Bé, des del púntic, Aula Pasqual Uller aquí a la Palma, oferim una oferta molt transversal. És a dir, des del púntic Aula Pasqual Uller despengen tres serveis municipals, que són el Servei Local d'Ocupació, una aula d'autoformació i un punt d'informació juvenil. Llavors, això què vol dir? Que està obert a tots els públics, oferim diferents ofertes i diferents horaris. Per exemple, des del Servei Local d'Ocupació, ara mateix acabem de col·laborar amb un programa Connecta't, que és de formació bàsica en tecnologies de la informació i el coneixement, informàtica bàsica i tècniques de recerca de feina, en grups que ens han derivat des del SOC. Aquí a l'Ajuntament tenim un pla local de joventut que marca diversos projectes, entre ells és el de les tardes joves, que permet que aquest espai, que es fa servir de puntic, que es fa servir d'ocupació i de diferents serveis, també estigui obert a les tardes per tot el que és la gent jove del poble, perquè puguin tenir un punt d'assessorament, un punt d'organitzar coses i de punt de trobada. Trobades com les que s'han realitzat en el mes de gener, coincidint amb el taller d'edició d'OpenStreetMap, amb la participació, entre d'altres, de l'expert en aquesta matèria, el professor Jaume Figueres, qui ha posat sobre la taula els pros i contres d'aquest sistema que permet la personalització de mapes. Amb la iniciativa, la Palma de Cervelló s'ha convertit en el primer municipi català en avançar en aquest projecte col·laboratiu. Veïns com el Víctor, que amb 83 anys ha participat aportant fotografies antigues i testimonis en primera persona d'una història viva que està en perill d'extinció. El taller ha estat impulsat per la Confraria de la Vila del Pingüí, que promou l'ús del programari lliure amb la col·laboració del púntic Aula Pasqual Uller i la participació del Centre Excursionista La Palma, el Casal de la Gent Gran i la Germandat de Sant Isidre. Després d'hores de conversa s'han referenciat camins, torrents, antigues cabanyes de pastors i algunes de les primeres cases de la població. Amb la perspectiva del pas del temps i amb el difícil però apassionant repte de construir un mapa el més complet possible entre tots. Moltes anotacions sobre paper i sobre pantalla digital. Una feina d'equip sobre l'OpenStreetMap que tot just començar ja ha tingut una gran repercussió. Doncs mira, aquest taller va sortir la idea de que l'associació La Confraria de la Vila del Pingüí és una associació que pretén promoure l'ús del programari lliure i l'accés lliure a les noves tecnologies. Es va fundar el dia del programari lliure l'any 2010 i llavors pel primer aniversari vam pensar doncs, que era interessant de poder celebrar el Dia Mundial del Programari Lliure aquí a La Palma. I llavors vam organitzar una sèrie d'actes aquí, va participar WifiNet, també la GNU/Linux.cat i OpenStreetMap. Va venir el Celso González, que és un dels fundadors de l'associació OpenStreetMap Espanya, i ens va fer una sessió, unes conferències, doncs, explicant el projecte OpenStreetMap i també va fer una recollida de tracks pel poble i finalment un petit taller d'edició, i aquí va començar. OpenStreetMap és un projecte d'àmbit mundial, igual que la Wikipedia, on els usuaris que els interessa doncs, el tema de cartografia poden ells crear un mapa a partir de zero, un mapa mundial. Igual que Wikipedia doncs, ha creat doncs, una enciclopèdia lliure mundial, doncs, OpenStreetMap crea un mapa lliure mundial. I aquí doncs, tothom hi pot col·laborar, des de la persona que
apunta el nom del seu carrer que no sortia en el mapa, fins a doncs, organismes, empreses, estats que doncs, alliberen cartografia, cedeixen informació, gent que doncs, ja fa projectes més importants. A partir de la cartografia del municipi, els voluntaris hi han afegit informació del passat i del present. S'hi han referenciat els camins del bosc i fins i tot les boques d'incendi pels bombers, creant així un mapa viu que qualsevol pot anar millorant mitjançant aquest programari lliure i gratuït. Jo intento participar-hi, com participo en altres qüestions, però aquesta, com més dintre d'informàtica que m'agrada, doncs em va bé. El que passa que jo necessito ajuda externa en el sentit de que em diguin coses d'aquí que siguin interessants per incorporar en el mapa, perquè no el conec com pot conèixer la gent que fa anys o antiga del poble, que coneix més els indrets d'aquí, els camins i demés. Que possiblement tenim que parlar amb gent més, la gent més antiga, tenim que consultar amb algun document de la parròquia, de, diem, de les persones més antigues o de la seva, del seu naixement o els seus pares, per poder completar a veure, tota aquesta informació. Llavors, per això hem quedat aquí de fer un grup de gent per poder estudiar. Hi ha un grup que són els que es dedicaran doncs, més amb l'ordenador, anar marcant els carrers, vies i actuals. Llavors, nosaltres anem estudiant aquest tema per poder també incloure dintre del mapa. És molt interessant per molt, diverses coses. La primera, per donar a conèixer la Palma a tot arreu. Segona, perquè molta gent del poble no la sabem. Coses que no les sabem. Això mateix dels camins rurals i d'aquestes fonts que estan, que es desconeixen, com la font de Cal Maset, que no en sabem. Nosaltres ja sí que hem estat. Però la gent d'ara, els joves d'ara, si no són dels centres consumistes, els altres no es mouen d'aquí dins. No surten a veure el que hi havia a la Palma. Jo crec que és una iniciativa molt bona. El procés pues, ha estat, primer obrir l'OpenStreetMap, ficant-me a la zona, localitzar els carrers, els punts on havia d'incorporar-hi aquestes boques d'incendi i aleshores marcar-les, posar-li unes etiquetes, que és posar-li el nom que correspon en anglès, fixar-ho, i un cop fixat, pues, gravar-ho, i llavors per pujar-ho ja en el mapa d'OpenStreetMap m'he hagut de posar com a usuari, no? M'he donat d'alta, m'he donat autorització, a partir d'aquí ja ho he incorporat al mapa i així és. Una valuosa informació que a hores d'ara ja es troba a l'abast de tothom i que suposa una aportació molt més detallada fins i tot que la que trobem en plataformes com ara Google Maps. Amb la celebració del taller d'edició d'OpenStreetMap s'ha aconseguit ampliar i engrandir el mapa del municipi de la Palma de Cervelló. A la Palma abans només hi havia la carretera principal, la BB-2421, és l'única cosa que hi havia del poble, i llavors estava més o menys delimitada les zones de boscos i nucli urbà, i prou, no hi havia cap carrer ni res d'això. Ara, doncs, com podeu veure aquí darrere, el mapa ja conté tots els carrers, tampoc no és molt gran la Palma, i doncs això, al ser un poble petit i hem fet ràpid els carrers, ens permet de començar a afegir-hi dades doncs, més interessants, doncs, de camins de boscos, de petits detalls del poble, on hi ha arbres, on hi ha a les escales, on tenim els comerços, on tenim bueno, doncs una infinitat de coses, no? Però ja a nivell micro, sí, de detalls que estem posant. Això és una manera de reunir el que és el patrimoni cultural, humà i el patrimoni mediambiental del poble, informacions que cadascú pugui tenir en la seva retina, en la seva memòria, amb les noves tecnologies, i aquest recull pot fer que això no vagi oblidant-se, no? Que a vegades les coses es transmetien verbalment de pares a fills, i ara amb les noves tecnologies tens aquesta possibilitat de poder, no?, guardar i reagrupar i fer difusió de coses que gent que viu la Palma com de tota la vida, com jo, hi ha llocs encara o
o coses que no coneixem, no? I que et van explicant, i és una manera de donar accés a aquesta informació a tothom, no? I que tothom hi pugui participar com a habitant de la Palma donant el seu punt d'informació que tingui guardat. El pot consultar qualsevol persona de tot el món, o sigui, des de nosaltres mateixos que l'hem editat, perquè podem consultar-la i treballar-la, a una empresa que estigui a Sud-àfrica, que és una nova empresa que ha nascut i que vol fer coses amb cartografia, doncs pot utilitzar aquesta informació, o fins i tot els mateixos governs també la poden utilitzar, no? per veure o per comparar el model de treball, doncs, a una agència tancada al model col·laboratiu amb persones, no? Utilitzant les persones com a propis cartògrafs, no? Que moltes vegades ens podem trobar que la gent d'un lloc coneix molt bé la zona i és capaç de fer un mapa i posar informació molt, molt, molt més bona que d'altres organismes que, doncs, no poden perquè no tenen el coneixement que hi ha a cada petit lloc. Un petit lloc, però que té el seu gran espai a internet i que ja podem consultar a qualsevol hora i en qualsevol moment, si volem conèixer un poble com La Palma de la Mar.